Sense massa difusió i amb unes previsions més aviat pobres, la manifestació contra la retallada de pensions i drets socials del passat 22 de gener va trencar els números amb una assistència molt superior a l'esperada. Estem aquí per dir que no deixarem passar aquesta retallada de la seguretat social, que és la retallada més important de la seguretat social i, per tant, dels drets dels treballadors i treballadores en els darrers 30 anys. El dia 27 es convoca vaga, una vaga que pretén promoure a diferents sectors de la societat per manifestar el nostre rebuig a una cosa que ens estan imposant un cop més, una retallada més econòmica, una retallada més de drets, com és la reforma de les pensions. S'està transformant aquest sistema a mida de les potències financeres, dels bancs i de les multinacionals, i no s'està tenint en compte la necessitat de la societat civil. El motiu general era la protesta contra les mesures presentades pel govern, que en aquests moments es troben en procés de negociació sobre l'endarreriment de l'edat de jubilació. No hi ha cap polític honest perquè cap polític respecta els drets dels ciutadans, per exemple l'habitatge. I aleshores, a més, això no surt als diaris, no? Per exemple, el conseller d'Habitatge ens va declarar davant de molts periodistes que, bueno, seria bo que els drets es respectessin, però que això nosaltres no ho arribarem a veure, i que la Constitució és un brindis al sol. Bueno, nuestra protesta es la misma que todos los estamos aquí presentes, catalanes y inmigrantes somos la misma clase obrera y por lo tanto, como parte de los movimientos sociales y de la Asamblea de Barcelona, estamos aquí participando en esta manifestación porque queremos que no se recorten los derechos laborales ni sociales ni políticos de ninguna persona, sea esta autóctona o inmigrante. Diferents aturades a llocs prèviament meditats com el Departament de Treball o l'edifici de Parcs i Jardins, entre altres, diferents grups reduïts de manifestants van portar a terme actes protesta. A l'edifici de Parcs i Jardins van llançar fulles seques i enganxar cartells amb motius dels problemes laborals que té l'empresa propietat del consistori amb els treballadors actualment. Però això no va ser tot, ja que al llarg de l'evolució de la manifestació, que d'un bon principi va transcorrer sense incidents remarcables, va acabar amb la presència de petits grups violents que amb actes vandàlics com pintades a les portes o parets del mobiliari urbà van desdibuixar el missatge general.